Benvinguts al Volta i Volta, un espai distès de cuina patxanguera. Avui amb l'Eugeni farem unes lioneses amb crema de coco. Ens acompanyeu? Hombre, Eugeni, Què tal, senyor? com va? Tot bé? Finalment el programa, eh? Al final ens hem escapat una Hem mica. trobat un foradet al final. I tant. Va, molt bé. No I a podia més a faltar. més, home, és que jo, receptes dolces d'aquestes de la pastisseria Muñoz, tenia ganes d'ensenyar-les a la gent que ens mira des de casa. Falta una mica, d'ensenyar coses més dolces, més pastisseria. Sí, no? Sí, hi ha molta cuina, molt d'arròs, molt de peixet. Sí, molt però de salat, molt de salat, però falta... Molt de carnaca, eh? Falta Allò. pastisseria, falta dolç. I la gent li agrada. Escolta'm, la gent farem una secció dedicada a l'Eugeni, de cara a la M'ha pastisseria, al dolç, aquí. Clar, jo tot això ho veig molt blanc, per exemple, i molta quantitat molt mesurada, em sembla a mi, no? Bueno, al contrari que els cuiners, els pastissers són molt tècnics, molt precisos i les quantitats han d'estar superben mesurades. No, anys llum de la cuina beumalista, ja ho sabeu, que Els jo vaig cuiners i a els ull. pastissers normalment no es porten gaire bé. No ens portem gaire bé, No, però ja bueno, et dic aquí que és una Ja et excepció, dic jo és que una no. excepció. Bé, a veure, explica'ns una mica, perquè m'has dit lioneses, amb crema de coco, no? Amb crema de coco. Doncs va. Vale, és una recepta bastant tradicional, que tothom coneix, una lionesa. Sí. I llavors farem la pasta choux, que és la pasta de lionesa típica. Tothom la coneix, els diumenges és típic comprar unes lioneses, no?, Sí, per dinar, sí, sí. amb la família. I llavors faríem la lionesa i després l'acompanyarem per una crema pastissera normal, però per donar-li un toque una mica diferent, infusionarem la llet amb coco i llavors tindríem una crema de coco ben bona. Val, per tant, aquí tenim una secció per un tipus de... Aquí què fem amb això? Així El crànel? aquí farem un cruixent val. per posar sobre la lionesa. Que són els grumolls, aquests grumollets com de galeta, no? Desfatets. exacte. Podria ser això. És una galeta, Que més o és menys. sucre, farina i mantega. Exacte. Que també s'hi podria posar fruits secs o altres coses, no? S'hi podia posar. S'hi podria posar. Sí, però l'habitual, lo típic és això. Val, perfecte. És un grumolet. En un pastisser ja veureu que no hi ha tant de marge, eh? No, S'hi podria posar, però... No. S'ha de mirar perquè si no canvia textura, Això és canvien veritat. proporcions Això és i llavors veritat. l'hem liat. Això és veritat. Tot ha d'estar ben mesurat Va, i tot perfecte. aquí, ja ho veieu, quadriculadet. Què tenim aquí? Aquí tenim per fer la crema de coco. Vale? És una crema normal, amb llet, li posarem una miqueta de nata per donar-li una mica més de cremositat, almidó, sucre i les llimes d'ou. I aquí tenim el coco ratllat, Val. que l'infusionarem amb la llet. I la llet sí que és... Perdó, la crema de llet no és de la de cuina, de 35% de greix. És llet normal, llet fresca, en No, aquest dic la cas. crema. Això és nata, sí, és de 30, nata, aquesta sí. és de 38%. Ah, 38. Simplement té més matèria grassa, té un 38% de matèria grassa, i això li aportarà una mica de cremositat a lo que és la Perfecte. crema. Aquí. Aquí ja tenim la lionesa. Val, perfecte. Exacte, la base. Llet fresca, mantega, farina i ous. Val. Són 4 ingredients. Sencera, la llet sempre. Sí. No? En pastisseria, Llet sencera. No comencem amb semidesnatades ni desnatades. Potser també es podria fer amb llet de soja, amb llet d'avena... Sí, es pot barrejar de moltes maneres, hi ha gent que ho fa amb aigua. Anava a dir, tu el que necessites, en el fons, és un líquid, no? Sí, pensa que la llet té un 3,6% de matèria grassa, llavors és poqueta i no ens varia molt en el que és la composició de la lionesa. Val. Es pot fer amb llet de soja, amb aigua mateix, Perfecte. no hi ha problema. I això, decoració, té tota la pinta, no? Això ja és decoració d'acabar la lionesa amb una mica de xocolata blanca ben fosa. Avui ens estalviem les flors, no hi ha floretes, ni brots, ni micromesclums, però tenim xocolateta per desfer, xocolata blanca. Això és té matxa, m'has dit abans, i aquí... I això són gerds liofilitzats. Ah, val, gerds, perfecte. Molt bé, doncs escolta'm, tu diràs per on hem de començar, i ja et dic jo que jo soc... O sigui, no en tinc ni idea del món de pastisseria, per tant, aquí sí que haig de començar de zero. Si acaso jo t'aniré dient, tu fas i jo miro. No, sí. A mi no em facis currar més del compte perquè fotré algun desastre. Començarem fent el cruixent. Ja per començar, aquí què és això, aquest bol? Això és un bol de la maquineta aquesta, per remenar, simplement. Doncs vinga, remenar. Vale?
I això agafa temperatura Posem la també? mantega? No són No. com aquests robots que trituren, escalfen, Això només fan remena. música i et surt el plat ja amb la taula parada gairebé. Això només remena. Això només remena. O sigui que ara el que Això anem a fer... bàsicament també es pot fer a mà, amb la mantega una mica més pomada, Ja. però es podia barrejar a mà. Mantega pomada, que vol dir trec la mantega de la nevera durant una estona, mitja hora, una hora abans, i llavors et queda com una pomada. Val. Exacte. Això ha d'anar endollat, per tant ens ho portem cap aquí. Molt bé. Vinga. Dale. Com deia... Com totes les masses de galeta, Val, això va fent ara. això va fent. Va trencant la mantega, es va barrejant amb el sucre i la farina que hem acabat. Quan primer, com totes les galetes, sempre primer barregem la mantega amb el sucre. Ah, sí? Vale? Així? Normalment les galetes... Perquè a mi no em queden bé. No queden bé. Tota l'hora. Normalment les galetes sempre es fa servir sucre glaç, vale? Perquè com que té poca humitat una galeta, llavors es dissol molt millor. Aquí li hem posat un sucre moreno, ben gruixudet, perquè es noti una mica més el cruixent del sucre. Això, Exacte. nyaca? Ara cap... Tot, eh? Exacte. I sense més, vinga, va. Ja està tot mesurat. Sí, després això ja ho explicarem en el final del programa, les mesures de cada cosa. Exacte. Perquè aquí tot està ultra proporcionat. El detall. De fet, els pastissers no treballeu amb receptes, treballeu amb fórmules. Treballem amb fórmules. Amb fórmules magistrals, sembleu apotecaris. Bueno, tu pensa que si fas una crema i et passes de midó, tens una crema supercompacta. Si no arribes a tenir la quantitat suficient de midó, la crema queda superlíquida, llavors no pots rellenar o queda massa dura la lionesa. Això ja està, no? Falta una miqueta més, fins que es compacti tota la massa. Ah, s'ha de compactar. S'ha de compactar. Ah, i després és quan ho fem al Ara riboll. estirarem, Ah, val. vale, i després ho tallarem. Val. Clar, jo ho posava al forn directament així. O sigui, quan ja em feia el grumollet... Necessites molta feina, en pastisseria, molta... Sí, haig de fer un curs accelerat Haig de vindre moltes vegades aquí, uns quants anys. Clar, ara... Val, ara sí que ja surt tot... Mira, ho posem aquí sobre o aquí sobre? Necessitem un paper siliconat, Paper siliconat... és Paper de forn, no? Ah, exacte. Ja dic que jo, que segons què no ho tinc, una cosa així? Sí. Va, puntilla i avall. Molt bé. Aquí tenim... Un altre tros de paper siliconat i ens estirarem amb... Ah, per sobre? Sí, per sobre. A mi m'ho has d'anar dient tot avui, per No tot, preocupis. Perquè jo, per intuïció, amb el món de la pastisseria, zero. Molt bé, i ara... Hola, vinga. I ara vols un corró, potser? Sí. Aquí sí que ha estat bé, Ara, molt bé. Un corró. I ara estirarem tot el fi que puguem. Té. Tu allò? No, tu. Jo, tot el que em pugui estalviar avui, millor. Vale, hem de fer una làmina molt fineta, per després, quan tinguem la lionesa feta, posar-li a sobre. Val, ara anirem una mica a lo bruto, però no pots agafar una galeta i esmicolar-la i ja ho tens fet? Digue'm una mica mandrós, Una galeta, la diferència entre aquesta massa i una galeta és que la galeta té ou, i això no té ou. A part que això està cru, la galeta ja està feta. Correcte. Hem de fer-ho... Però això s'anirà al forn, ara. Quan estigui la lionesa feta, li posarem a sobre Val. del forn i llavors ho cobrem. Val. Vale? Molt bé, perfecte. En total, ara ho traiem. Home, fa goig, Queda maco. Sí. Ara, això com s'ha de... I ara això ho posaríem al congelador una estona. Ah, això va al congelador? Sí. Ah, doncs vinga. Aquí sobre. Posem aquí. I cap. I això al congelador. Si vols retallar les puntes, No. les Val. tisores... Què més? Ara ja anem per la massa de lionesa. Doncs vinga. Em necessites o no? Jo vaig fent lo del congelador, Sí. Sí que en necessito, sí. A mi? Molt bé. I això per què ho posem al congelador, de fet? Perquè agafi estructura i llavors al tallar-ho ens sigui més fàcil manipular-lo per posar sobre la lionesa. Val. Bàsicament és per Haig manipulació. d'engegar el foc? O no? Sí. Perquè aquest és un foc d'aquells que és com quan tens un cotxe nou, que costa agafar la mesura de l'embragatge. Doncs ja està.
I ha de bullir? Sí, això ha de bullir. O sigui, li poso canya a canya. I li poses tota la mantega La mantega... a saco. Exacte. Val, doncs molt bé. Ara tenim això ja a fos. Sembla que no hi ha cap grumoll de mantega. No. Ho teniu, això? Ho veieu? Oita. Ara és quan ho foto per terra. Esperem que no. Val. Vale? Ara hi tirem la farina I s'ha d'anar remenant, s'ha i d'anar s'ha d'anar batent. remenant. Amb això o amb l'aranya? Amb això mateix. Val, perfecte. Vale, va millor això que l'aranya. Ho reses bé? Sí, li tornem a Engeguem? donar temperatura, Sí. però tanta com abans. També ha de bullir ara. Bueno, una miqueta, S'ha de remenar bé i hem d'escaldar. És una massa... La fem aquí a mitja temperatura. És una massa, remeno tot. Aquest cantó, t'estàs deixant? No apretis, Eugeni, no apretis. No, hem d'apretar. M'estàs pressionant. Jo que m'he atrevit a remenar, dic, va, que això sí que ho sé fer. Va, remena bé, Resulta remena. que no remeno com els pastissers. Remena És bé, que remena bé. sou- Sobretot per sota, hem de fer una massa bastant compacta. Pensa que la lionesa és una massa que es cou dues vegades. Ah, sí? Una és aquesta, que estem collint la farina aquí dintre el cassó. Hem de remenar bé, de dalt a baix. Sí, Molt m'ha bé. quedat clar que li haig de fotre bastant més Ara. Ara ens Exacte, entenem. ara ens entenem. No sap on posar les mans, s'agafa No, aquí fort perquè jo estic a soc de treballar em veu mal i remenar. estic patint. Ah, relaxa't, home, es cuina distesa i patxanguera. La pastisseria no, la pastisseria ha de ser exacte. Ja, no, per no això- hi ha, per això els No hi ha pastissers- massa distracció, per això aquí els els cuiners som pastissers- més... Bueno, Vale, s'ha de remenar ben bé. Molt bé. Jo ara et diria, jo penso que ja està, però no tinc ni idea. S'ha de torrar una mica, quan es vegi una mica torradet per sota, és quan s'ha de anava a dir parar. al cul... Quan es va enganxant, Si em exacte. despisto s'enganxarà, Vale, remeno de dalt a baix. Ara. Perquè si no, el de baix queda baix i el de sobre queda a sobre. Veus com hi ha coses que no s'han remenat També bé? acabes de reblar el clau, Lo de baix queda baix i lo de sobre queda a sobre. És que... Però t'estava quedant a sota, Tenen Vale. uns dots de paraula aquests pastissers que portem. Som de treballar, no som d'explicar. No som de Aquí la xerrar. diferència. Jo també, Jo sóc de xerrar i de treballar, depèn, si em deixen agafar l'espàtula de tant en tant. Potser. Un minut més Un i ja minut? pararem. Sí, home, sí. I tu? Cansat o què? O... Home, tinc el braç que me'l noto ja, Això res, això és I una els miqueta de ous massa. s'han de buidar. Els ous després. Ai, s'han de batre, però, primer o no? No, Van aquí els ous tal qual. Vale, Vale, ara sí que ja parem. molt bé. Ja sí que ho podem fer humà. Vols fer humà, la massa? No sé què Estàs fort o no? implica això. Estàs fort o no? No. Ara ho traiem del foc? Jo fort no, però jo faré el que em diguis. Agafem un bol i comencem a remenar o agafem la kitchen amb la màquina? Què prefereixes? Jo remenar, sí, que Remenem? serà més artesà, no? Perfecte. Agafem un bol, Farem... així es veurà molt millor el... Aquest està bé o més gran? Perfecte. Has vist que de seguida m'ha agafat el mànec i la fusta, Ja està, ja has remenat tu. Suficient. Vinga, A ara la pica. remenar. I ara què? I ara anar remenant ous. Els ous de mica en mica. Els anirem introduint. Això té una tècnica... Ja està una mica cansat, aquest home, però... No, ara jo farem que no cansar una vull... mica més, Jo el que no vull és remenar malament i que després a la lionesa no quedi tot lo bona que us queda a la pastisseria. Està de quedar bona. Pensa que ara em s'han introduint els ous de mica en mica, vale? Perquè no fer una pasta aquí, una sopa que estigui barrejant amb grumolls per sobre, sinó que hem de barrejar. Estem parlant amb el millor jove cuiner artesà del món mundial, de no sé què. El millor jove artesà alimentari 2013. Imagina't. És que és artesà i ho volies fer amb màquina. Home, no, explica'ns com us fa això. Què? Així? Anar fent? Anar fent. Exacte. Has d'anar introduint. Pensa que hem d'anar introduint tots els ous, No, els ous els tiraràs tu, jo aniré fent això. Vale, perfecte. Mira, fem una cosa. Tu ves-los tirant, i ara quan tornem ja tindrem tots els ous aquí posats, batuts, i així quan tallem li donaré perquè remeni una estona amb ell, perquè jo aquí em vaig de fort, però ni hablar. Vinga, ara tornem. Bé, Eugeni, com ho veus això? Ja tens tot l'ou, no? Ja tinc tot l'ou, després de 3 quarts d'hora deixant-me aquí els bíceps, quadríceps i mitja espatlla. No ho crec, si hem fet servir la màquina... No ho diguis això, Eugeni, no diguis res de la màquina. No, això no s'ha vist, però hem fet servir la maquineta per entrar... És un secret a voces, quan es talla se sap que passen coses als programes de tele. Vale, ara només hem d'escudillar aquesta massa amb una bandeja de forn. Escudillar, atenció, verb pastisser. De què estem parlant?
Què vol dir de posar-ho en una màquina, en màniga, i en una bandeja de forn. Màniga és això. Màniga pastissera. Màniga pastissera. És el que tant ens agrada als pastissers. Hi ha bastants artilugis que serveixen una mica per això, però... Tenim una boquilla. Exacte. Això Fem servir l'altra. posarem aquí. Jo ja preparo la safata de forn, en paper de forn, que això també ho hem deixat preparat abans. Val. Vale, fem servir una boquilla rodona. Jo et puc abocar, t'ajudo... Com vulguis. Què faig? Però abocar-ho a la brava és molt arriscat, no? Molt arriscat. Vale, vale. Sempre s'han de fer les coses netes, de mica en mica. Ara entenc jo moltes coses de les que em passen quan faig pastisseria. Doblem sempre la màniga per la part de sobre i així aquesta part sempre ens queda neta. Val. Amb això ja en tenim prou per tot el que hem de fer? Sí, jo crec que sí. Val. Podem fer tot al matí, si vols. El forn l'hem deixat preescalfat a 180 graus Exacte. Durant una bona estona, per dalt i per baix, sense ventilador, que això ja ens ho va repetir el nostre company, el Xavi Barriga, quan va venir a fer unes magdalenes, oi? Que va d'anar sense ventilador. Exacte. Perquè si no el ventilador fa que les coses que coem doncs surtin tortes. Això tan petitó serà la... Això tan petitó. Pensa que una lionesa creix molt. Ja, però no li hem posat res de cap gasificant ni Res. cap... Com en dieu això? Un potenciador d'aquests de... Bueno, un llevat, Un impulsor. Un impulsor químic, no? Un impulsor. Impulsor químic. Un llevat químic. Un llevat. No, bàsicament es queda així. La lionesa expandeix moltíssim, i més amb el cruixent que li posarem a sobre. I pensa que una lionesa, bàsicament, de dintre sempre és buida. És una mica... Ja, és aire. Tot, exacte. Com un bunyol de vent, no? I ara traurem el cruixent que hem fet abans Sí. i el posarem aquí sobre. Vale? El tallarem una miqueta. Vinga. El cruixent, altrament dit, crumble o grumolls. Vale. Una mica patillero. Vale? Home, Fem uns perquè- talls aquí. Patinero, què dius? Perquè el motlle te l'has fet tu El motllo me l'he fet jo ara fa 5 Un tros minuts. de celo, sí, que... Aquí És el que passa. S'ha d'acabar sabent tot, s'ha d'acabar... Com que jo m'he fotut amb tu, tu fots amb mi, no? No, però escolta'm, la cuina a vegades és tan domèstica com real. I ja està, si no teníem un motllo i hem optat per fer això, que ens ha anat la mar de bé, ara amb el pols del pastisser, per ell a la vida de l'artista, però ara no entenc què fem, no fèiem grumolls desfatets d'això. No. Farem plaques senceres, vale? I els posarem aquí sobre. Ui, va. Què, t'animes? Sí, que anem de tallar, els hem de tallar tots? Sí. Val, i després això se'n va al forn, preescalfat, que ja el tenim Se'n va al forn a 180 graus. Val, perfecte. Doncs escolta'm, sí que jo vaig a buscar un ganivet i de mentres, tot això, de seguida que ho tinguem llest, anirem al forn i ja apareixerem amb tot això cuit. Va bé o no? Va, perfecte. Va, jo vaig a tallar-ne uns quants. Tornem ara mateix. Vale, anem a fer la crema pastissera. Val. Ok? Anem a infusionar primer una part de la llet. Infusionar, que vol dir barrejar la llet, calentona, ha de bullir? Ha de bullir la llet? Sí, ha de bullir. Val. Per tant, Una part de la llet la guardarem al midó, per dissoldre bé el midó. La nata, que li donarem un toque de cremositat a la crema. La posem també pel midó. El coco el posarem per aquí. Però l'infusionem, però clar, el coco no el traurem d'aquí. Després el colarem. Ah, val, per això l'infusionem. Clar, jo dic, una infusió es posa i després es treu. Sí, després ho traurem. O sigui que el coco el colarem. Exacte. Val. I aquí el que estic barrejant és els rovells d'ou, la nata, una part de la llet i el midó. Val. I escolta'm, per què el traiem, el coco? Per la textura? Per la textura. A mi m'agrada notar una crema ben suau, que no es notin els trossets de coco. Si t'agraden els trossets de coco, els hi pots deixar, és evident. Val, perfecte. O sigui que si no voleu treure el coco, no cal que el coeu. Sucre, ja l'aprofitem, el posem aquí. Mira, ja bull això. Ha d'estar bullint gaire estona, perquè si és un infusionat, no. L'ideal seria que estigués mitja hora
ben infusionat, o una hora, o si voleu tot un dia, la llet amb el coco. Això sí, però un cop arrencat el bull ja es separa Exacte, i ja llavors podíem... reposi. Sí. És això la infusió, Perquè si no, no és una infusió, és bullit. Sí, no, s'hauria d'infusionar. No volem coco bullit, volem precisament una infusió. Val, doncs escolta'm, això ja està bullint. Vale. Em vas escalfant la xocolata i de mentre... Xocolata, aquesta ja està a punt per fondre-la al microones, oi? Quanta estona? Anirem de 30 segons en 30 segons. La xocolata al microones escalfa per localitat, no escalfa tot junt, i llavors hem d'anar de mica en mica, traient, remenant i anar traient. Sí, això, quan escalfes un caldo, una sopa, una crema de verdures, sempre queda freda pel mig, sempre has d'anar traient, anar remenant i tornant-hi. Exacte. Va. Ara ajuda'm un moment. Mentre s'escalfa la xocolata. Molt bé. Vinga. Agafa'm això, ves remenant el midó. Ei, dos coses alhora, Ojito. I no m'he entrenat per fer això, Vale. Aquí tenim tot el coco, la nata i la llet ha absorbit el gust del coco. I aquest coco que tinc aquí, què n'hem de fer d'aquest coco? Bueno, no sé si el pots aprofitar per alguna cosa, li hem tret bastant el sabor. Ja. Llavors això, escombraries. Sí, clar, la veritat és que un cop infusionat sí que fa molta olor, però... Ara el tornem a posar al cassó. Tot, Tot. Aquí ja té el midó, els rovells d'ou, i llavors escalfar-ho, que arribi a 82 graus. Això ja estem, no, també? El batidor em falta. Exacte, perfecte. Ja tornem a escalfar, i ara mica en mica fins que arribi als 82 graus. Als 82? Bàsicament, normalment una crema... Perdona, això és una vacil·lada. Això és molt pastisser. Ja està, perquè estarà a 82 graus, no? Normalment les cremes... Els rovells d'ou es couen a 82 graus, una crema anglesa arriba als 82 graus, però aquí l'avantatge que tenim és que tenim midó. El midó sí que ens dona una textura diferent quan arriba als 82 graus, o sigui, ja tenim un component visual. O sigui, estarem remenant fins que quedi espès. És pròpiament el midó el que farà que... És un espessant, el midó és un espessant. Però podries fer amb farina, també. Sí, es pot fer amb farina, que és un altre espessant, igualment. No, jo vaig donant una mica alternatives perquè si a casa no teniu midó, no teniu pròpiament el coco així com l'hem posat, perquè es pot infusionar qualsevol cosa. Tu pots fer una crema per farcir la lionesa de qualsevol cosa que et vingui de gust. Si no tens coco i vols posar-hi qualsevol altre ingredient... Una altra cosa es pot fer, que també és molt bo, que és en comptes de posar-hi tot de la llet, posar meitat llet i meitat d'un suc. Un suc de maracuyà, i fas una crema de maracuyà espectacular. El que anem a buscar precisament és el líquid. Exacte. El líquid, per tant pot ser això, un suc de fruita. Agafes maracuyà, llet, ho barreges amb midó, rovells d'ou a les mateixes proporcions i tens una crema de maracuyà realment espectacular. Què és això? Una mica més? Una miqueta més, sí. Que no es vegi els grumolls aquests. El grumollet. Doncs jo, algun cop ja ho he comentat, que tinc una companya que quan fa pastissos, pans de pessic, hi posa suc. I no hi posa res més, diguéssim. Líquid. Bueno, sempre s'han de mantenir les proporcions, tant de sòlids com de grasses, de sucre. Un pastisser hem d'estar tot quadrat. Proporcions, de mesura, espera't, vigila. No podem substituir... d'algú, ja està, tot matitzat. No es pot substituir sucre per un suc. Això és evident. Home, no fotis. Llavors, ara aquí t'ha passat. Bueno, llavors, el que és líquid ho podem canviar per líquids, el que és grassa ho podem canviar per grasses, i així en tot. Va, molt bé. Bueno, doncs agafem les lioneses. Les talles pel mig, les tallem per la meitat. I les farcim amb la crema que ja l'hem posat aquí. L'hem deixat refredar, la crema pastissera. La xocolata, la decoració, també ja la tenim aquí. Com m'agrada fer això amb la xocolata, a mi. Molt bé. Es tapa. I... Les emplatem. Val, i ara aquí què? I fem una mica de decoració, no? Has de donar una mica de toc, no, aquí? Com li posem ara la xocolata? Jo soc bastant garrolillo, amb aquestes coses. O sigui, tu ets l'artista. Val, el tematge...
Se li fas uns toquecillos. Molt bé. No cal passar-se, no, perquè és molt fort el tematge. Li dona molt de gust, però també tenim el coco. Que fa el contrast, no? Exacte. Oita, quina finura. Val. La xocolata aquesta, què? Posarem una mica per sobre. A veure, això sí que ho sabria fer jo, veus? T'hagués agradat fer-ho, no? Així, T'hagués agradat fer-ho, no? Una mica la brava, això vale. Això ja sí que no. I ara una mica de gerds ilofilitzats. Per fer el toc de color. El contrast, que fan els pastissers quan vas per... El coco, el gerds, Perquè la el pastisseria... tematge... Si la cuina es menja per la vista, la pastisseria... Encara més. Encara més. Ara està tot dissenyat al mil·límetre, no hi ha res sense planificar. No, ja ho veieu. Res. I aquí tenim... Va, doncs anem cap allà. llaunes. Anem cap allà. Mira, jo agafaré això, un parell de copetes que tenim aquí a punt, i aquí tenim un xarel·lo fresquet, que ens dirà la mar de bé, del bolet d'agricultura ecològica del Penedès. Escolta, molt bé, no?, aquestes llaunesetes? Jo crec que han quedat força bé i força bones. Bueno, força bones, ara t'ho diré quan tanquem. Segur. Ja, però tenen tota la pinta. Escolta, Eugeni, gràcies per haver vingut. Gràcies a tu per convidar-nos. Per fi tenim una recepta dolça, allò creativa i xula, perquè escassegen una mica en el programa. Escassegen. Falten més dolços. Sí, ja ho sé, que sempre m'ho diu, has de portar un pastisser, i això es va acabar dient, bueno, doncs vine tu, i ja està. I això ho vam resoldre i la mar de contents. Tot això ho podeu trobar a les xarxes socials, a Facebook, Twitter, Instagram, al YouTube, a la web, a tot arreu, en Volta i Volta TV. I res més, gràcies per venir, Eugeni. Moltes gràcies. I fins al proper programa. A reveure. A reveure.